Hola, sóc la Sara Marín i sóc la tècnica del Servei de Mesures Alternatives de Vilanova i la Geltrú. El programa que portem aquí no és gaire original, es diu Servei de Mesures Alternatives, l'SMA. Aquest programa va sortir el 2006 per la iniciativa d'un regidor, del regidor de llavors, que era regidor de Serveis Socials i Salut. Llavors ell tenia la inquietud, no?, de treballar d'alguna altra manera la sanció, no només des d'una vessant punitiva, no?, sinó també a nivell educatiu. No deixa de ser un servei, un programa socioeducatiu. No? No. Llavors, clar, des de Serveis Socials, malgrat la gent pensi, no?, que sobretot els serveis socials són molt assistencials, té aquest component preventiu, i aquest programa és un programa super, no?, que la seva finalitat és molt preventiva. Llavors entra dintre dels programes socioeducatius i ens permet treballar el jove des de tota la seva vessant social, no? No des d'un punt només individual. El requisit que ha de tenir una persona o que ha de complir és que tingui una denúncia, en aquest cas a les ordenances de convivència. També oferim aquest servei a l'ordenança de tinença d'animals i a l'ordenança de platges. Però és per qualsevol ciutadà, estigui empadronat o no estigui empadronat a Vilanova. Perquè quan ho vam plantejar, clar, plantejàvem Vilanova és capital de comarca, aquí hi ha molts joves i molts nanos que venen, malgrat no visquin aquí, venen a estudiar aquí, tenen els amics aquí o l'activitat de lleure. Llavors pensàvem que era important que si feies alguna, no, alguna infracció o el maties d'alguna manera l'espai, és igual la ciutat on vius, on jugues, on et relaciones, on estudies. Llavors permetem que s'acullin de tota la comarca del Garraf que facin la infracció a Vilanova. Això sí, ha de ser voluntari i ha d'haver-hi certa acceptació dels fets. Llavors, en la primera entrevista el que intentem fer és reflexionar sobre el que ha passat, quina participació ha tingut ell, i a vegades aquesta menor participació, aquesta participació indirecta, la utilitzem per treballar-la també amb ell, no? Quin paper feia ell allà, no? Quina responsabilitat està disposat a assumir dintre de... Llavors, l'acceptació, sí, clar, evidentment, si no acceptes una cosa no pots substituir-la, llavors la tasca educativa no perd el sentit, no? En el servei de mesures, el tema de la reincidència o la reiteració en una infracció, ens deixem una porteta oberta en el sentit de dir, va, però fem una valoració d'això, no? Perquè potser a vegades un jove que comet una infracció darrere està amagant moltes altres coses, un malestar a nivell familiar, a nivell escolar, a nivell... Si el que fem és tancar la porta així, sense ni tan sols fer una valoració, d'alguna manera no estem donant resposta, al revés, no? Estem perpetuant aquella situació, doncs mira, ara sobre estàs xungo, doncs més xungo perquè no et donem cap altra oportunitat. Llavors sempre deixem una porta oberta a valorar. En el servei el que fem quan hi ha una... No? Primer hi ha una denúncia d'un jove, no? Us explico una mica el procediment. Hi ha la denúncia, la policia local posa una denúncia. En aquesta denúncia, si és contra les ordenances de l'ordenança de convivència, ja la gent, en general, ja informa, no? Normalment si és menor, com criden els pares, els informa que tenen aquest servei. Val? Es tracta i ja els hi diuen on està ubicat el servei per si volen venir ja i començar a informar-se del programa. Paral·lelament, l'oficina que gestiona els sancionadors comença a fer l'expedient sancionador. El que passa que normalment els tempos burocràtics són lents, no són el ràpid que voldríem. I com la immediatesa és important, especialment el temps dels adolescents i els joves, el que fem és, a mi m'arriba una còpia de la denúncia i jo ja em poso en contacte amb els pares si ells no s'han posat en contacte prèviament. Llavors citem el jove, en aquest cas, i els pares. I aquesta entrevista inicial té especialment dues, no?, dues finalitats. La primera és informar del servei, què implica, què és el que podem fer, què és el que oferim. I la segona també és escoltar el jove, no? Què va passar, com es van donar els fets, una mica donar-li l'oportunitat, no?, en aquell espai explicar-ho. També és un primer contacte que fem, clar, en aquest cas tot això fa un educador, una educadora. La vessant educativa sempre està allà. En aquesta primera entrevista ja també l'educador es fa una idea de la relació pare-fill, de, no?, posa el noi, si allò era un tema puntual de diversió i poc més,
o en allà hi ha algun... Penseu que és el que dèiem abans, no? El fet que estigui serveis socials, que té aquest component, aquesta visió una mica més integral, no només basada en el conflicte concret que ha portat a terme, no? O que ha sigut objecte de la infracció, sinó una mica veure la situació. Llavors té aquesta finalitat, informar, escoltar el jove, què és el que va passar, i jo afegiria una tercera, que és fer un petit diagnòstic de la situació. Això també ens donarà pistes per després a plantejar la posterior mesura. Nosaltres les mesures poden ser, sempre les plantegem des de la flexibilitat, no? Les mesures que plantegem amb el jove, o amb la família, o amb el grup de joves, que moltes vegades van en grup, perquè no? La infracció es comet en grup. Poden ser variades i molt flexibles en funció del que detectem. Normalment, amb els menors, el que s'ofereix d'inici per aquesta entrevista inicial són unes sessions. Fem unes sessions educatives, formatives, diguem-li, en la que podem comencem a treballar la responsabilització d'ells. Comencem a treballar el tema... Treballem habilitats socials, gestió positiva dels conflictes, més enllà del conflicte concret que s'ha treballat i que s'ha infringit en aquell cas. A partir d'aquí s'estableixen, no?, tots uns, bueno, uns espais d'això, de diàleg, de reflexió, que d'altra banda són difícils de trobar. A casa és difícil parlar d'aquests temes, a l'escola sempre els hi cal tot, no?, els instituts. I llavors, bueno, ja s'has de... Comença més també a treballar-se una relació educador-jove, que això també és un punt interessant, jo crec, de les mesures, que és tenir, no?, o esdevenir un educador com una persona de referència, no? Això normalment intentem fer-les aquí, a la central de serveis socials, o les podem fer a joventut, també. Perquè un altre dels objectius, perquè treballem moltes petites coses, és apropar els joves als recursos del seu municipi, que moltes vegades els desconeixen. I la infracció, al final, acaba sent... No? Ostres, per què estàvem aquí, no? La idea bona és una mica, al final, és... A veure, no ens equivoquem, es tracta que no tornin a cometre, però bueno, que s'emportin molt més a part d'això. Llavors, aquestes sessions, fem tres sessions. A partir d'aquestes sessions poden passar dues coses, tres coses de fet, que acabem aquí i que això sigui, hagi estat un treball, no?, de tres dies. Normalment no, perquè d'aquí surt un projecte. Si el grup ha estat cohesionat, és un grup que a més ha comès la mateixa infracció, el que intentem és que surti algun petit projecte d'aquí que reverteixi a la comunitat. Val? Pues després, si voleu, us explico algun cas, però el catàleg de grafitis, no? Doncs hi ha uns joves que han comès una infracció per fer grafitis, no?, per fer pintades. Doncs el que ens han fet, ens han ajudat a crear un catàleg, que ells han anat a mirar les parets, a fotografiar-les, a dir aquesta és millor, aquesta no val res per fer grafitis, al final són ells qui en saben, no? Llavors, d'alguna manera, ells han après, nosaltres estem donant una resposta des de l'administració, sempre hi haurà qui segueixi pintant algun grafiti, alguna cosa, però, bueno, estàs donant, no? A partir d'aquesta sessió ens surt això. I encara es pot donar un tercer fet, que sí, que un dels joves o algun jove acabi fent algunes hores amb alguna entitat del municipi. Escoltant les seves necessitats, jo sempre els dic, això no és un regal. Heu fet alguna cosa que no està bé, per tant, tampoc, alguna cosa us ha de coure. Val? Vull dir que el seu temps utilitzen, eh? Però sempre acaba sent, no?, des de la vessant més positiva, això. El fet que moltes vegades un adolescent o un jove participi en alguna entitat, faci alguna cosa, això acaba tenint per ell una visió constructiva de si mateix i positiva, no? I vers els altres. No? A més, en una etapa en què l'autoestima i tot això és important. Sempre és la família, no? Donar-li l'oportunitat que ell es responsabilitzi i faci, no? T'ho explicar... Jo no vull que s'ho passin malament. Això no es tracta de fer treballs forçats. Vull que s'ho passin bé. Tot i que els pares al principi venen i diuen no, no, que no, que reculli caques, que faci... Bueno, jo no vull que sigui, evidentment, que sigui un temps, però no és que ho digui jo, el programa, la comunitat del programa vol aquest aprenentatge, no? Les famílies, en un cas del menor, sempre han d'estar informades absolutament de tot. Signem un petit document en el que es comprometen a participar en el programa i, evidentment, els pares, o sigui, el nano, jo sempre busco, que perquè els pares sempre diuen sí, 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 claro, no, que signi, que faci això, al final ells no tenen poder adquisitiu, són els pares que han de pagar. Llavors, sí, sí, però jo sempre busco la voluntarietat del xaval, si el xaval es tanca en banda, jo intento fer-li veure als pares que no té sentit agafar un nano que està de cul amb allò.
Llavors es reinforma de tot. Quan les sessions no participen ells, només participen els nanos, perquè és un treball que fem amb ells. Parlem de joves de 14 a 16, no hi ha gaires, de 16 a 18. I sobretot llavors els pares no han d'estar en aquestes sessions. Se'ls informa a l'inici i se'ls informa al final. De com ha anat, se'ls fa una entrevista final amb els pares, informar-los de com ha anat, de com ha respost. Si durant el procés hi ha alguna cosa que no funciona, o el jove no ha vingut, o ha fallat, llavors jo mantinc contacte amb els pares, què ha passat, està bé, tal. O si no, si hi ha alguna cosa que detecto que és important, sempre, i això sí, previ, ho parlo amb el jove. Si hi ha alguna cosa que sorgeixi durant les mesures que em preocupa a nivell familiar i que penso que és important que sàpiguen els seus pares, li dic amb el jove, escolta, em voldria parlar amb els teus pares i comentar-li això. Si d'alguna manera els pares han d'estar informats, nosaltres formem part de l'administració, però el vincle de confiança és important no trencar-lo també amb el jove, perquè si no, se'n va tot una mica en orris. Sí, el fet de que, a més, el servei de mesures estigui entre els serveis socials d'atenció bàsica, a mi m'és molt fàcil poder, fins i tot hi ha casos en els que, pel que sigui, hem continuat donant un suport malgrat s'hagin acabat les mesures. Jo com a educadora i dintre de l'equip d'atenció socioeducativa, clar, és el mateix lloc, no? Llavors em permet, especialment amb el tema de les denúncies de consum per consum de drogues, que normalment hi ha quelcom afegit, jo a vegades tanquem la denúncia i amb el procediment, tot correcte, però jo li plantejo a la família o al nano si vol seguir que ens veiem, no? Per treballar alguna cosa que se'ns ha quedat, i si ells volen, evidentment, si és una situació d'alt risc, ja ho passaríem a sector, diguem-ne, no? Que aquí ho portem, ja ho passaríem a serveis socials. Però si no, o suggeriríem al pare, si és un tema de salut mental, suggeriríem que anessin al FESMIC. O si és un tema... acostumem a derivar els recursos de la ciutat. Si veiem que això enriquirà, no?, la vida del jove. Quan fem les mesures, les sessions, pot ser que el grup, us comentava abans, fem un treball educatiu, no?, com allò que us explicava del catàleg de grafitis, amb tot, però pot ser que siguin joves, que no hi hagi manera de fer alguna cosa, no?, amb ells, que sorgeixi algun projecte bonic per fer. Llavors el que fem és directament vincular-los amb alguna entitat o amb algun servei. Això el catàleg, no?, el catàleg de recursos, no?, que és una mica, està una mica denostat, perquè tenir un catàleg rígid i, no?, tantes hores, tant en aquesta... No? Això, bé, jo també, no?, renunciaria a això. Però sí que és important tenir un recull de recursos, perquè un dels objectius del servei de mesures també és vincular el jove amb el territori, conèixer part del territori. Llavors, que un jove conegui les entitats. Nosaltres tenim des d'entitats juvenils, no?, que un jove pugui participar amb Campi Strauss, que és una entitat juvenil, que munta un concert, que pugui participar en aquest concert des de l'organització, farà que després el valori molt més, farà que no l'aliï per la nit. Hi ha un petit aprenentatge en això, no? Farà que vinculis el jove amb aquesta entitat juvenil, més enllà, no?, de... Bé, doncs jo crec que això és positiu també, no? Ja siguin entitats, ara us he posat entitats juvenils, però hi ha joves que tenen, no?, que tenen interessos culturals o d'altre tipus, doncs també els pots vincular amb els bordegassos, o tenim pràcticament totes les entitats del municipi. No sempre és fàcil que col·laborin, perquè l'acció que fan no es pot. No es pot perquè el jove, també hem de pensar, els joves estudien, la majoria, tenen música, tenen futbol, tenen anglès, llavors a vegades costa quadrar els tempos dels joves que tenen, no?, amb l'oferta que tenim de recursos, que també tenim l'economat, no?, ajudant moltes vegades en el tema de les campanyes d'aliments. Doncs veuen una altra realitat, no?, i quan van a casa els expliquen una realitat als seus pares. Què més? Amb la Creu Roja, amb entitat... I després en serveis municipals, també. Poden anar des de... Han estat a l'oficina jove, no?, també col·laborant, que també coneixen aquell recurs. Han estat participant en campanyes que s'han fet dels drets dels infants. Tots els recursos han estat també amb el tema dels espais de lleure, de gossos. Aquí
tenim uns espais de lleure, llavors hi van a fer unes entrevistes, què és el que cal millorar, què és el que no. Bueno, intenta vincular-los també, coneixen què és el que es fa més enllà, no, de les seves parcel·letes, que a vegades són molt limitades. I això, bueno, jo penso que està bé. Per una cosa encara més important, perquè no només ells, sinó que a més, hi ha una corresponsabilitat. Això no pot ser només una cosa del Servei de Mesures, que està a la Regidoria de Serveis Socials i de la Policia Local. Això ha de ser, ara aquesta frase, no, que a vegades hem sentit, per educar un infant cal tota una tribu. Doncs el fet de que puguis implicar associacions del municipi fa que tots ens corresponsabilitzem, no? Que aquells joves i també tenen visions diferents. No és el mateix que vegis un jove sempre pintant o sempre liant-la que un jove que dius, ostres, a més ara aquests nois supermacos, ens han ajudat mogollon i han fet... Bueno, no? D'alguna manera estàs creant cohesió social. Bueno, aquí a Vilanova, clar, fa 10 anys que vam començar el programa Mesures. Al llarg del temps hem anat modificant coses, hem anat... perquè, bueno, clar, tu vas veient a base que vas, no?, experimentant, vas modificant. Jo milloraria els temps, moltes vegades els temps de l'administració són molt lents, no? I, bueno, és complicat. És molt important tenir molt bona relació amb la policia i és molt important tenir bona relació amb l'oficina que tramita els sancionadors. L'oficina que tramita els sancionadors, moltes vegades, i amb la meva companya li dic, ostres, a Carmen, doncs mira, sisplau, alleugereu-me, no?, aquests expedients, perquè és important, ho acaben de fer, són xavals que ara ho tenen molt recent i podem treballar. Llavors, bé, els tempos d'administració. La rigidesa, moltes vegades, a veure, hem de... Clar, l'administració té una cosa bona, no? Es basa en una sèrie de normes, unes normes transparents, que han de ser per tots igual. Llavors, això jo crec que és necessari per un tema d'indefensió al ciutadà, no?, que estigui tot clar, però a vegades això també fa rígids els processos, val? Pues això, no?, moltes vegades també del preu, l'hora, de quina manera tu pots flexibilitzar aquests temes perquè algo que tu planteges que sigui un programa educatiu, per tant, molt flexible, en funció del jove, en funció de les necessitats, en funció del que fa, en funció de... com, no?, d'alguna manera equilibres amb la rigidesa de la norma com a administració. Llavors, bé, sempre és posar petits, no? Això del preu hora, nosaltres ho tenim, eh? Tantes hores tant preu, però sí que vam fer com una coletilla, no? En el sentit de dir, sempre sota valoració, no?, que sigui proporcional i que no perdi el valor educatiu de la mesura. Penso que és molt important, si vols implementar aquest servei de mesures en un municipi, que busquis la corresponsabilitat de tots. Vull dir, que no sigui quelcom un bolet que surti per una regidoria concreta, per un interès concret, no? Que sigui alguna cosa, més val trigar una mica més i poder crear aquesta xarxa, aquest vincle de corresponsabilitat entre diversos departaments, fins i tot entre la societat, entre, no?, la comunitat, associacions, què et sembla, o sigui, fer aquesta primera... Penso que és molt important, perquè si només s'ho creu un, és complicat, no? I a vegades, al llarg d'aquests 10 anys, sí que ens hem sentit una mica sols, no? De dir, ostres, d'anar picant pedra i d'anar... La policia local és molt important, perquè al final són ells els primers, i és important que ells no tinguin la sensació d'impunitat, perquè són els que estan al carrer, són els que s'enfronten a aquell jove o a aquella persona adulta. I és important, a veure, normalment les policies aquí a Vilanova són molts, per tant ja no, jo no aspiro a que tots els agents s'ho creguin, aquest programa, però sí que és important, no?, que hi hagi certa que això té un reverteix positivament en el jove a nivell de la reincidència i reverteix positivament en la societat. I això jo crec que és important que ho busqui. Si hi ha algun tècnic que s'ho plantegi, que busqui aquestes sinergies entre les regidories, entre els serveis, que jo tinc molt de suport de l'oficina jove, tinc molt de suport, i això ajuda, m'ajuda a que sigui un projecte de major èxit.